Què recomanaries a una família que acaba de saber que el seu fill té paràlisi cerebral? Bé, li recomanaria paciència, li recomanaria mirar de cara la malaltia, lluitar, però sobretot lluitar per fer del dia a dia un fet natural. No entrar en una situació com d'emergència màxima, sinó intentar que cada dia pugui haver-hi moments de joia, moments de felicitat. Per ell, per al seu fill, com per tot l'entorn de la família. També li recomanaria posar-se en mans dels metges, evidentment, i dels professionals que cada cop, afortunadament, en tenim més, parlar amb altres pares que també poden tenir una situació semblant i, en definitiva, entomar-ho sabent que això és una qüestió de temps, d'anar-hi convivint, d'anar aprenent a, diguem, a acceptar quina és la situació en tot moment, no? Però el que sobretot els recomanaria és paciència.